L'edifici del carrer Jocs Florals 4042 va ser ocupat el 10 de maig de 1997 per donar cabuda a les inquietuds polítiques del jovent del barri que sentien la necessitat d'autoorganitzar-se en un espai lliure de tuteles institucionals. Des de llavors, Canvies ha donat aixopluc a centenars de col·lectius i milers de persones i ha esdevingut una escola de participació col·lectiva i pràctica assembleària des d'on s'ha dinamitzat el teixit associatiu del barri i des d'on s'han engendrat alternatives quotidianes al capitalisme. Canvies ha estat un referent rebel i d'exemple de lluita a Sants, Barcelona i arreu del territori. La solidaritat és la nostra millor arma. Tot el nostre suport al Centre Social Alternatiu Canvies i a les persones solidàries d'arreu de les comarques. Sí als espais autogestionats, als projectes col·lectius i a la lluita popular. Avui més que mai, tots som Canvies. Canvies ja és a terra, el Maresme